fora veus, el Comú de Lleida ha tingut accés a la documentació que demostraria que han prescrit multes d'almenys 4 regidors de l'actual paeria. Segons el Comú, s'haurien beneficiat de multes caducades almenys 12 regidors i exregidors de l'Ajuntament de Lleida i un diputat per Lleida al Congrés. En total, l'agrupació d'electors disposa de 57 multes prescrites d'entre 40 i 200 euros. Si a banda de les que han prescrit s'afegeixen les multes donades de baixa per altres motius, caldria sumar-ne 14 més. Des del Comú lamenten que no poden comprovar si totes les multes rebudes són verídiques, ja que l'equip de govern municipal segueix incomplint la resolució de la Comissió de Garantia del Dret d'Accés a la Informació Pública de la Generalitat, que els hi dona dret a accedir a la relació de les sancions imposades per la Guàrdia Urbana de Lleida que van ser donades de baixa per prescripció o per qualsevol altre motiu entre 2006 i 2016. I és que només l'equip de govern té accés als motius que han portat a la prescripció d'aquestes multes. El Comú de Lleida considera que s'evidencien molts dubtes sobre la gestió que han fet els governs de la ciutat de Lleida sobre les sancions de trànsit. Fins i tot asseguren que hi ha casos en què han prescrit fins a 10 multes a una sola persona en 20 mesos, fet que els hi fa pensar que podríem estar davant una possible eliminació sistemàtica de sancions via prescripció. Des del Comú expliquen que l'equip de govern ha de facilitar a la ciutadania i a tots els grups municipals la informació indispensable per determinar si hi ha hagut alguna vulneració del principi d'igualtat i poden prendre, si s'escau, les accions que pertoquin. Precisament aquesta setmana el Comú de Lleida ha publicat un vídeo del ple municipal del passat divendres en el qual la regidora Montse Mínguez fa gestos de mofa després de les paraules del regidor del Comú, Sergi Talamonte, que acusava l'equip de govern d'haver perdonat multes a diversos regidors. Aquí hi ha un document que prova que hi ha una multa prescrita d'un regidor, i volem saber quantes multes prescrites de regidors hi ha en calaixos. Entenem que no es pot tolerar que hi hagin tractes de favors amb aquest Ajuntament pel fet de ser regidors. És intolerable, senyor alcalde. Ara ja comença a desbarrar i a acusar. Llavors, senyor Talamonte, vostè formuli la pregunta.